Abans que el gran compàs no el paralitzi. En la geometria de l'amor no me despulleu. No em desfuleu del temps ni d'aquell mot. Gebrats, jo feixa, calents, seque el meu cant. Avui ni arribaré ni a les òrbites baixes. El món em pisarà tant és deixeu-me. Deixeu-me el formatges aquest cap ple de festa. I les ales del pontes deixeu-me blanques, apagada, encisa, poca cosa. No res amb els peus nos. Se caminat descalç més encara se Només en el que no es borra té importància.